al Lower East Side de Nova York. 24 de desembre. Unes golfes industrials. És l'últim pis del que fa una companyia discogràfica. Que les parets tenen postres antics de rock and roll. En molts d'ells es veu a Roger anunciant concerts al CBC i al Pyramid Club. 24 de desembre. 9 i 6 minuts. Tot comença aquí. Roger intenta afinar la fenda que va deixar fa un any. Sona malament, però farà una gran cançó. No passa res. Tu, deixa-la, que sigui lesbiana, deixa-la. Calma't, és ple de peixos, ja en pescaràs un. Apa, un petó! Digue'm, Roger, a què aspires? A fer una gran cançó. Sí? Ei, bones festes! Oli! Sóc a baix, tirem la clau. Sembla tenen. Toi, amor! Benny! Fa més d'un any que no em pagueu el lloguer. Pagar? Vas dir-nos que mai, recordes? Vivies aquí. Ho recordo. Tu, jo, Collins i Morin. Actua aquesta nit, no? Sí. Ho sé, portes tu la producció. Em va acomiadar ahir. Encara surts amb ella? Fa un mes que ho vam deixar. Oh, qui és ell? Joana. El lloguer, noi, i ja, ho hauré de fer-vos fora. Vaig cap allà. Ha marxat el llum?